Hola, buscadors! Ara toca explicar-vos què és la copa dels rajos. A veure, els rajos, una vegada es calculen, se sap que tu tens, per exemple, el meu cas, el programa Astronex, que el podeu baixar fàcilment, gratuïtament, des d'internet, des de la seva pàgina web, que teniu l'adreça, podeu baixar-vos-el, i us calcula, si poseu la data de naixement, l'hora, el lloc, com es calcula la carta astral, i la teva carta astral o natal també hi ha la informació posada dels teus rajos. El que passa que la informació que et posen és en forma de números, i veieu que els meus números de rajos serien així: 2, 5, 7, 2, aquí ho posen així, 2, 5, 7, 2, i a parèntesis, aquests ja no me'n recordo ben bé de quins són, ja els veieu aquí, no me'ls sé de memòria perquè els faig servir poc aquest, i l'últim és un 3, veieu? Això serien els rajos que té la personalitat, en el meu cas, la meva personalitat és de segon raig, la meva ment és de 5è raig, la meva emoció, les meves emocions són de 7è raig i el meu cos físic de segon raig. I l'últim de tots és el raig nodal, que em diuen que és el que m'explica que vaig fer en una anterior vida, que és que ho porto en l'inconscient, que és el tercer raig. Una vegada saps això, pots anar estudiant què representa cada raig i llavors tens una idea. Però gràficament és molt pelat veure-ho així. Llavors a mi se'm va ocórrer, seguint la manera de pensar i de funcionar del meu mestre d'astrologia, en Bruno Huber, que ell tot ho feia molt gràfic i amb color perquè es veiés clar, des d'un cop d'ull ja poguessis tenir una idea, doncs se'm va ocórrer dissenyar aquest dibuix, la copa dels rajos. En dic la copa perquè té una forma de copa i perquè té una sèrie de característiques així. Llavors la part de la base és el raig nodal, que és el que vaig fer en anterior vida. Per això és allà on se senta la copa, allà on s'apoya, està allà on es recolza, està, diguem, el que porto en el meu inconscient, està parlant d'això, el que porto en el meu inconscient perquè ho vaig treballar en una anterior vida, ja ho sé fer, ho tinc, però en aquesta vida no vinc a treballar això, ho tinc i prou, ja està, surt automàticament, però no el tinc que fer d'una manera conscient. Després hi ha els rajos de la meva personalitat, tal com els tinc de naixement. En el moment que vaig néixer, jo tenia el cos físic de segon raig, veieu? I està associat a un color. Cada raig està associat a un color. Llavors, el raig del meu cos físic, que és el primer que hi ha després de la base, doncs és de color blau, el raig d'amor i saviesa. El meu cos físic respon a aquestes energies. Això, quan veieu què significa cada raig, ho podeu entendre. Després, les meves emocions estan marcades per el 7è raig, el color violeta. La meva ment, veieu en la copa, està marcada per el color taronja, que és el 5è raig. I la copa pròpiament dita, perquè això seria la nansa de la copa, ja per on te l'agafem, la copa és el raig de la personalitat. Traduït molt ràpidament seria el que vens a aprendre. L'energia que has d'aprendre al llarg d'aquesta vida no són aquestes altres que he dit, perquè aquestes ja neixes sent així, el teu cos físic té aquesta energia, les emocions és aquesta, el cos astral, el cos mental té aquesta altra, això ets així en el moment de naixement, però vens a desenvolupar aquesta altra, que pot coincidir o no amb els altres rajos que tens en la part de la base de la copa, per exemple, no? Aleshores, la informació potser més important seria aquesta. L'altra és per entendre't com ets. Els 3 del cos físic, emocional i mental és com ets, però la copa és què és el que vens a aprendre, què és el que la teva ànima vol que desenvolupis ara, durant aquesta vida. I després fixeu-vos que hi ha 3 flames, que són els altres 3 rajos que estan entre parèntesis, quan surt numèricament escrit, doncs que representen les connexions, l'energia que m'ajuda a connectar amb l'ànima, amb la saviesa de l'ànima, amb l'activitat, la saviesa i la voluntat, els 3 d'allòs. No són qualitats que tinc, sinó qualitats que si jo desenvolupo aquesta energia, la treballo, m'ajudaran a connectar amb l'ànima. Per tant, seria alguna cosa a aprendre en tot cas, no? Simplement que sapigueu que aquesta és la base primera de la copa. Després vaig desenvolupar més la informació per ajudar-te a veure què és el que ho tens de naixement i què és el que ho vens a aprendre, o sigui, en quant a quantitat, perquè els rajos els tens, i llavors tens aquí una altra informació que parla d'herència,
Bueno, el resultat total, l'herència i l'aprenentatge. El que és l'herència és el que jo neixo amb aquest tant per cent, és una manera d'entendre-ho, perquè ho veiem gràficament, insisteixo, no us ho heu d'agafar literalment, però diguem-ne, així s'entén una mica, quin és el raig que predomina, per exemple, quin és el que està més fluix. Dins de tots aquests de la copa, a més hi ha una diferència d'intensitat. I una cosa és per lo que vinc d'herència i l'altra és aprenentatge. Evidentment, el que tinc per aprenentatge, si me causa problemes, és més fàcil d'arreglar que el que tinc d'herència, perquè això ja està a les meves arrels. Te pot donar una informació complementària, no entrarem en detalls i d'això. Aquest és el gràfic bàsic que jo desenvolupo i us dic, ja us ho he dit en l'anterior vídeo, us ho torno a dir aquí, que si voleu estudiar els vostres ratxos i no teniu el programa o d'allò, perquè el meu programa Pitàgores, també el podeu comprar si us interessa, no? Doncs t'ho calcula i et fa el gràfic. Però si heu de fer, això de fer uns quants, sí que us convindria, però si n'heu de fer un, el vostre i prou, per exemple, m'ho demanes, no et preocupis, m'envies les dades que es necessiten i jo agafo i te l'envio en PDF i ja està. Perquè així ens puguis seguir estudiant amb els vídeos que vindran després de cada un dels 7 ratxos. Com sempre, segur que hi ha algun dubte que puguis tenir, pregunta-me'ls en els comentaris i ens veiem en el següent vídeo.